Anem ara fins a la muntanya de Montjuïc a Barcelona perquè s'acaba de presentar la càtedra Miró, nascuda per difondre l'obra d'aquest artista universal, aprofundir també en el seu estudi. Es tracta d'una iniciativa conjunta de la Universitat Oberta de Catalunya i la Fundació Joan Miró. I tenim oportunitat ara de saludar ja a la Begonya Grigelmo. Begonya, bon dia, explica'ns. Bon dia, Helena. Nosaltres som a la Fundació Miró, on hi ha una de les obres més representatives de l'autor. De fet, ell va donar gran part de les seus fons a aquesta fundació, amb l'objectiu que tot estigués més a prop de la ciutadania. I avui, excepcionalment, som al pati nord de la fundació, que és oberta aquests dies, perquè s'està fent una exposició que és Miró a Barcelona i es pot ensenyar obres de l'artista mai vistes, com aquesta escultura que veiem aquí, amb el fons de la ciutat de Barcelona. Aquesta és la maqueta de l'escultura que Miró va regalar a Barcelona i que hi havia d'anar al Parc de Cervantes per rebre la ciutadania per terra i volia que tothom que arribés a Barcelona pogués gaudir de les seves obres i de fet a l'aeroport ja sabeu que hi ha el mural i a les Rambles i al Pla de l'Os que rep a la gent que ve per vaixell. I està amb nosaltres una persona que ha passat molt de temps amb aquesta fundació. Bon dia, Robert Lúber. Hola, molt bon dia. Ell és el director d'aquesta càtedra, Miró, i com dèiem, tu has passat moltes estones aquí, a la Fundació, a les exposicions, però també a la Biblioteca i a l'Arxiu, que són llocs menys, menys coneguts per al públic en general. Sí, l'Arxiu és, és, un recurs fonamental per, pel coneixement de l'obra de Miró i tenim aquí a la Fundació unes 13.000 obres d'art, és a dir, epistolari, a més del epistolari, obra gràfica, dibuixos preparatoris, pintora, gravats, escultora, i una mica de tot, i realment, per entendre Miró, és el recors més bàsic eh, pels estudis. Nosaltres hem tingut la sort de visitar-lo fa un moment amb la, amb la cap de conservació de la Fundació, la Teresa Montanella i ens ensenyava alguna d'aquestes joies. Som a l'arxiu de la Fundació Miró. Aquí, aquí hi, ha, hi ha més de 13.000 documents, però què són aquests documents? Bé, tenim un, una, col·le una col·lecció molt important de dibuixos preparatoris de Joan Miró. Eh, dibuixos preparatoris, anotacions, correspondència... Això, per exemple, què és? Això és un dibuix de Miró del 1901, seria un dels primers dibuixos, un dibuix d'infantesa. Un peix, veiem aquí, no? Sí, un peix que després serà molt important, evidentment, <laughs> quan entra en contacte amb el, amb el grup surrealista, no? Aquí només s'hi accedeixen, normalment, experts, no? gent que està estudiant especialment l'artista. Explica'm, ensenya'm alguna coseta més. Que Donat tinguis. la fragilitat d'aquesta col·lecció, doncs, en principi, només hi tenen accés doncs, la gent que fa recerca en Miró, o amb altres estudis artístics, evidentment, però relacionats amb Miró. Què ens ensenyes, ara? Mm... Aquí estic obrint un quadern, de, estic obrint un calaix, perdó, de, de dibuixos de Miró dels anys 20. Aquest, per exemple, que us ensenyaré és el primer, és el primer quadern de dibuixos que Miró fa a París quan entra en contacte amb el grup surrealista. Hi ha dibuixos i peces de, tot, de tota l'època, no? de Miró fins a la seva mort? Sí sí sí, es conserve, es conserve dibuixos de, de, tota, de tota la seva vida. I a part, conservem també aquí en aquest mateix arxiu, la seva obra gràfica gairebé completa, obra gràfica i litogràfica. Ens ensenya? Sí. Trobo que era molt meticulós, guardant les coses, no? perquè tenint tants documents, tant de material guardat al llarg de la seva vida, sí. tan aviat com va començar. Exactament, tots aquests dibuixos serveixen no només per, per estudiar la seva trajectòria, sinó també són com una mena d'inventari, no? Veiem com Miró... en aquests quaderns acostuma a fer llistats... de les obres que realitza, per exemple, aquí veiem una llista de dibuixos dels anys, de l'any 1923. I tot oh. s'ha de tractar amb molta cura, no?, com fas tu, ara veig. Evidentment. O, si no, per exemple, doncs Miró acostuma a marcar totes les obres que finalment realitza amb una creu, com veiem aquí, és una pràctica que fins a mitjans dels anys 20 doncs la segueix, per tant sabem que, per exemple, aquest dibuix no s'ha dut mai a la pintura, en canvi, doncs aquests que estan marcats van acabar... Mm, en, en, bueno, en aquest cas en un dibuix. El tenim identificat, aquest quadre? Estan identificats, sí. Què seria? Seria un paper, un dibuix de l'any 1924. En aquest arxiu, dèiem, Robert Luber ha passat moltes hores perquè ja ha fet la seva tesi doctoral sobre Miró i també ha dirigit molts treballs. Ara, amb aquesta iniciativa, amb la càtedra Miró, es vol, es vol aprofundir encara més i donar a conèixer més coses sobre Miró que encara no se saben. Què hi ha per investigar? Bueno, hi ha una quantitat de coses per investigar. És a dir, que el model que hem seguit eh, en els últims anys ha sigut més aviat un model d'exposicions antològiques i de, de llibres monogràfics. I ara és el moment per anar al fons de l'obra de Miró, de començar a estudiar hi ha cada sèrie de pintores o d'escultores que va fer i de projectes molt específics i volem a través de l'Arxiu dur a terme aquesta feina. És un, són estudis ja universitaris, però aquí a la Fundació sempre veiem que està ple de nens, a la Fundació s'hi pot aprovar gent de totes les edats, però vostè ha dit que no és tan fàcil interpretar Miró. No, òbviament, és que Miró va crear tot un, un vocabulari de signes, i per entendre el significat dels signes és necessari entrar en el vocabulari, però els, els, els nens no, no, no interessen. Uh, el significat més aviat és el poder, la força de les formes, i això és, és per a tothom, es pot apreciar això amb els el poder de les formes i del color que vostè ja el van captivar al MoMA, em sembla que amb la seva mare anava a veure museus quan era petit i ja va començar el seu interès per l'any. Sí, això soc d'una família humil, però bastant culta, i la meva mare sempre, els caps de setmana, em portava al Brooklyn Museum i al MoMA, que té una de les col·leccions més dessecades de l'obra de Miró. El 84 va venir aquí? Sí, bueno, vaig venir pel primer cop el 83 en plena transició i vaig venir per viure i per fer la tesi doctoral l'any 84. I va aprendre català? Vaig aprendre el català abans, em bueno, vaig, vaig seguir cursos de català i vaig millorar el meu català quan estava visquent aquí, a Barcelona. Per descomptat, era la millor manera d'apropar-se a Joan Miró. No, òbviament, és que no es, no es pot entendre l'obra de Joan Miró sense entrar en la qüestió de la llengua. És que la llengua forma part de tota la mentalitat de l'obra de Joan Miró. I aquest ha sigut sempre un problema pels estudiosos uh, de la seva obra sense poder parlar en català. Ara sí, amb aquesta càtedra està acompanyat d'uns altres experts, també coneixen molt bé l'obra. Com està estructurat, aquest, aquesta càtedra? Bé, bueno, és que la càtedra té dues parts. Hi ha la part de docència, i fem un, un curs uh, de diploma uh, postgrau de 30 crèdits, i també hi ha la part d'investigació, i hem format aquí, a la Fundació, un grup internacional de recerca, amb professors, amb experts de tot el món. De fet, em sembla que ja hi ha una línia de recerca començada. Sí, bueno, és que ens hem reunit i ens reunirem uh, altre cop al novembre, però ja estem pensant de fer exposicions a través dels arxius, exposicions molt rebuscades i petites, uh, de fer publicacions anuals uh, quan podem i, a més a més, d'organitzar simposis internacionals. Amb aquesta càtedra es vol donar projecció internacional a l'artista, però sembla que ja tothom el coneix, a Joan Miró. Bueno, tothom coneix uh, la figura i l'obra de Joan Miró, però això sada profunditzar, però molt moltíssim. És que la gent coneix Joan Miró a través de la caixa i del logo i tal i qual, però realment per anar al fons és que s'ha de començar amb, amb uns estudis primaris. De fet, ara hi ha la mostra que està mirant a Barcelona que ja hi ensenya coses que no s'havien vist fins, ara, no? Sí, és que, és que aquesta exposició Miró i Barcelona es tracta dels monuments públics que va fer Miró durant la seva vida i com el seu reconeixement a la, ciutat, a la seva ciutat natal, que és Barcelona. I doncs eh, tenim aquí una sèrie de dibuixos preparatoris i maquetes per, per totes aquestes obres que quasi mai són, nostres no s'han ensenyat al públic. Moltes gràcies, Robert. De doncs sempre hi ha una excusa per visitar la Fundació Miró, però a més a més, si ara voleu conèixer aquesta mostra, fins al 2 de novembre, Miró Barcelona està aquí per convidar tothom a conèixer l'obra de l'artista escampada per Barcelona i després, com no, per anar a Barcelona a veure-la. I tant que sí, perquè no hem d'oblidar que Joan Miró, per molta gent, encara és un gran desconegut, per tant, era necessària aquesta càtedra. El procés de preinscripció s'obre el 18 de juny i comencen els cursos el 15 d'octubre. Gràcies, Begoña Grigelmo, des d'aquí, des de la Fundació Miró de Barcelona, on ens has explicat también en qué consistirá esta cátedra